Este cap de setmana també s'ha celebrat a Vilamarxant el segon concurs internacional de karate. En les classes que s'han fet al pavelló municipal han participat els millors especialistes, com ara el tres voltes campió del món, Luca Valdesi, o el campió d'Europa cadet, el valencià Pepe Carbonell. Tiene más empuje que nosotros.